Doncs aquí a Ràdio Vilablareix, quan ja sonaven les senyals horàries de les 6 de la tarda d'aquest dijous 13 de febrer de 2014, celebrant aquí el Dia Mundial de la Ràdio dins els actes... Ràdio Vilablareix ha celebrat la Setmana de la Ràdio entre el 10 i el 14 de febrer amb una programació espectacular. Una ràdio que any rere any creix en programació i amb la música en català com a senya d'identitat. Doncs Ràdio Vilablareix és un mitjà important aquí al poble. Aquests darrers anys ha crescut molt i bé, dona molta informació a tota la gent del poble. Estem molt orgullosos. El Dia Mundial de la Ràdio, el 13 de febrer, l'alcalde David Mascor va assistir als estudis a parlar de l'origen de Ràdio Vilablareix i em va agrair la tasca que desempenyen dia a dia els seus responsables. I posteriorment li van prendre el relleu tots els col·laboradors que amb les seves càpsules informen i omplen de contingut i sentit aquesta ràdio. No puc començar d'una altra manera que no sigui felicitant a tot l'equip que feu la ràdio. Realment vam començar l'any passat a celebrar el Dia Mundial de la Ràdio amb activitats tota la setmana i realment la setmana de la ràdio d'aquest any doncs, jo crec que és una cosa espectacular. La feina que us porta durant tot l'any en els dos principals, les dues principals ànimes de la ràdio, que sou tu, Didac i en Pedro, aquesta setmana doncs, es veu multiplicada per molt. Així, i amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio que estableix la UNESCO, Ràdio Vilablareix ha volcat tots els seus esforços per celebrar-ho amb tots els seus oients i amb una graella plena d'actuacions i entrevistes amb personalitats de diferents àmbits de la cultura catalana. Eric Bertran, Jaume Sabraqués, Anna Bertran, Joan Canadell, Josep Maria Terricabres o Matthew Tree, entre molts altres. Una preciositat que la Vicky Mel ens acaba de fer aquí en directe quan falten pràcticament 5 minuts per un quart de 6 de la tarda d'aquest tema aquí en acústic als nostres estudis de gravació. Ara la passarem...